Molt bé, molt content que estigueu aquí i estem ara en aquest moment a Cardedeu gravant amb el Toni Mateos, que és un luxe poder estar aquí treballant amb ell i el podem veure aquí pel circuit tancat de televisió que té, que està gravant els temes pel Mico. Exacte, vam fer alguna cosa pel Festival d'Eurovisió ja fa uns anys. Ja vam col·laborar, crec que en dues ocasions hem participat en la producció d'Andorra i en la producció de televisió espanyola 6 vegades. Ja tenim una miqueta d'experiència amb això. Està molt bé, a més pensar que fa 4 dies a l'estudi on estic enregistrant jo estava enregistrant Lady Gaga i pensar que el cel·lista amb el que gravaré ha tocat i ha compartit escenari amb Led Zeppelin està molt bé, la veritat és que s'aprèn moltíssim i com diu Tony Ten, s'ha de pensar en gran. Personalment, crec que la música és un art i està molt bé si vols utilitzar-la per passar el temps i passar-t'ho bé. Però si vols que realment arribi a la gent, has d'anar amb molt de rigor i molta professionalitat. Així que aquí estic, mai por.